Pins caiguts, sota bosc descontrolat, camins malmesos que dificultarien l'arribada dels bombers en cas de necessitat, aquestes són les condicions dels boscos de Cardedeu. El declivi de les subvencions provenents en la major part de la Diputació han convertit zones forestals properes a cases en un polvorí. Els boscos estan molt malament, estan bruts, hi ha molts arbres caiguts a terra, és un niu per fer foc, és una cosa que no es podria parar fins que hagués cremat tot. La solució a aquesta problemàtica és complexa. La manca de finançament públic topa amb uns propietaris que tampoc estan disposats a assumir els costos de mantenir els seus boscos. Des del cos de voluntaris forestals consideren que una planta de biomassa permetria l'explotació forestal i la disminució dels riscos d'incendi. Podríem fer biomassa i es podria tenir els boscos més nets i es podria poder pagar els jornals, dic jo, no ho sé, perquè ara la biomassa l'envia a Itàlia. També es podria aprofitar aquí i fer corrent aquí. Aquest és el cas d'Aigua Freda, on la instal·lació de la planta de biomassa permetrà subministrar calefacció i aigua calenta a les instal·lacions municipals. Que no està trencat ni allò, sinó que